Les actuacions, pues, totes les que en la relació entre dos governs se poden prendre. Pues, normalment això comença per una relació epistolar i acaba, pues, amb reunions, telefonades, pressions, etc. Qualsevol gestió encaminada a que se'ns paguen aquests més de 1.500 milions que són nostres, val? Que són nostres ja, que ja estan liquidats, val? Perquè són del 2016. No és la bestreta del 2018, de la counter de lo que puga ser 2018. Estem parlant de la liquidació de 2016, que són altres coses, val? Que és un exercici que està tancat i que ja sabem que 1.567 milions d'euros se'ns han pagat de menys de lo que se mos devia d'haver pagat. Una vegada és liquidat, no? I has comptat lo que entra, lo que ix, mos queden a favor de la Comunitat Valenciana 1.567 milions d'euros. De 2016, exercici tancat. I ho lliguen la següent qüestió. Bueno, diu vostè, actuacions, totes les que puguen ser, menys el que va dir Fabra de baixar-se els pantalons, que no li ho anem a exigir al conseller d'Hisenda, perquè és lleig, tot el que més ho pot fer el conseller d'Hisenda per aconseguir els diners. Val? I ho lliguen el següent, què hem de justificar, si això ja està més que justificat? Anem a veure. Això és com quan una persona fa la declaració de la renta i li deixa a tornar, el Ministeri d'Hisenda li té que tornar 500 euros. Doncs pues ja està, que té que justificar? No té que justificar res, i aquesta persona ja té la seva declaració de la renta, no? Ja està justificat. Oiga, jo he pagat tant, tenia que haver pagat tant, me torna a vostè 500 euros. Això, una persona normal i corrent que fa la declaració de la renda. Bueno, pues en una comunitat autònoma, traslladat a lo gran, és que han fet la liquidació i mos deuen 1.500 milions. Oiga, pues dóneme els 1.500 milions. No s'espere vostè a juliol, dóneme-los ja, si vostè ja ha tancat l'exercici. Perquè, ojo, no estem parlant de 2017, estem parlant de 2016. Que ja ne duen dos anys en aquests diners nostres, els tenen ells allí fent tresoreria i fent els interessos d'aquests diners, han estat jugant ells en això. De fet, per a una persona física, si no te tornen a l'any següent, a partir de l'1 de gener te paguen interessos, a nosaltres no. Però entonces què diu el PP que tenim que justificar? No tenim que justificar res, tenen que pagar-nos i punto. La justificació ja està feta, s'ha liquidat i mos deuen 1.500 milions. Punto i pelota, són nostres, que mos els donen. Però ja, que no estiguen ells ahí en els dinerets, que són nostres. D'acord? ¿Vale?